Aquests dies es compleixen els 100 anys des que es va enlairar el primer avió a Mallorca i per aquest motiu l'aeròdrom de Somme ha obert les portes a tothom. Durant tot el matí més de 4.000 persones han pogut accedir a les pistes i atracar-se als diferents models d'avions que han escrit la història de l'aviació a l'illa. A l'exposició s'hi han pogut veure des dels aparells més clàssics fins als més moderns. Els propietaris de les avionetes les han mostrat des del públic amb qui han compartit curiositats i anècdotes. Avui a la baixa l'exhibició continuarà a partir de les 6 al Festival Parc. S'hi farà una demostració aèria on participaran avions lleugers, la secció de l'aire dels cossos de seguretat i del servei d'emergències. Penseu que si no hagués estat per l'aviació, Mallorca no seria tan coneguda dins el món turístic d'Europa. Per tant, pensar que fa 100 anys Julien Bamet, quasi amb una granera, amb un hèlice, va volar aquí a Sant Macià a veure els avions que tenim avui en dia, és una cosa espectacular, abans que ha fet el món de l'aviació. Més coses, la pluja de...